Bueno, sabeu que és, algú sap de vosaltres, que segur que sí, d'on ve el jazz? Algú sap d'on ve el jazz? Podeu aixecar la mà també? Digue'm, ben fort, que et senti. D'Estats Units i de més concretament de Louisiana, de l'estat de Louisiana. I dius, com és que ve de l'estat de Louisiana? Doncs perquè l'estat de Louisiana va ser on va haver-hi la major concentració d'esclaus. D'esclaus? Com és això? Doncs els Estats Units agafaven gent que era de l'Àfrica Occidental, sobretot de l'Àfrica Occidental, però de tota Àfrica, i els portaven cap allà i els tenien esclavitzats. I gràcies a aquestes dues, a aquesta barreja de dues cultures musicals, que és la cultura musical africana i l'americana, que té una mica de part europea, la cultura musical americana té una mica de part de cultura europea, aquesta barreja és d'on va sorgir el jazz. Sí? A Louisiana, més concretament, a un lloc que es diu New Orleans, Nova Orleans. Sí? Aquests esclaus tenien les seves cançons de treball, els work songs, els gospels... I quan van començar a tindre una mica d'instruments, de les marxes militars que feien als Estats Units, amb aquests instruments molt rudimentaris, van començar a fer música d'aquestes, amb aquesta barreja de cultures musicals. Ja dic que eren instruments molt rudimentaris i un molt, molt, molt rudimentari és aquest, que és una tabla de lavar. Un washboard, que es diu washboard. I aquí el coneixem com un safareig. Heu vist mai un safareig? Un safareig, que és una tabla de roba abans, així fregant. Doncs aquesta és la part del safareig. I es pot fer música? Bueno, es pot intentar fer música, es pot intentar no molestar gaire els músics. I un dels primers temes que tocarem és un tema que es diu Sweet Georgia Brown, que el farem amb un estil que es diu Dixie. Sí? Abans de començar la cançó, permeteu-me un fort aplaudiment pel Pol Anyà, que el piano, si us plau. Al contrabaix tenim el gran Miquel Galceran. No aplaudim el Miquel Galceran. A la guitarra, Enrique Peinado. I aquest senyor és el meu pare Noel. No. El gran Philip Colom. Està bé, som l'Oriol González, de Google Watch, per aquesta cançó, i farem Sweet Georgia Brown. Thank you.
del ragtime, en realitat no és dels primers pianistes de ragtime, ni molt menys, sinó que és un home que va triomfar als anys 30 ja. Era un home molt, molt interessant i un veritable virtuós, com no se n'han vist gaires més en aquest estil, com era Arte Itum. Arte Itum era un pianista que era cec i que, bueno, per l'època era un problema important, i si encara a vegades tenim problemes, en aquell moment ho era més. Arte Itum va aprendre a tocar el piano veient com baixaven i pujaven amb les mans. Ell anava tocant una pianola d'aquestes que us dic que tocaven soles i veia com pujaven i baixaven les tecles, i es va aprendre els temes així, va aprendre a tocar el piano així. Imagineu-vos la dificultat d'anar passant la mà i anar veient quines es mouen a cada moment. És totalment laboriós. Expliquen que una vegada Arte Itum, un dels temes que es volia aprendre, li va costar el doble d'aprendre que els altres. Però com que era un geni i era un home molt virtuós, amb molta velocitat sobre el piano i amb moltes virtuts com a pianista, va aconseguir aprendre-se'l. Quan se'l va aconseguir aprendre, que li va costar el doble que els altres, per saber què passava, se'n va anar a veure el fabricant i li va explicar: mira, m'he pres aquest tema, però m'ha costat el doble que els altres. I el fabricant li va dir: aquest tema el toques tu sol? I ell li va contestar: sí, clar. I li va dir: doncs que sàpigues que aquest tema originalment està escrit per tocar a quatre mans. Hola! Perquè veieu el talent de l'home. I aquesta és la història. I ara us tocaré un petit fragment, només per fer-vos un tastet, d'un tema de Scott Joplin que es diu Maple Leaf Rag. Thank you.
Moltes gràcies als SEM per donar-nos l'oportunitat de tocar al Festival de Jazz. Pol Oñate, el piano, si us plau, un aplaudiment per Pol Oñate. Miquel del Serrat, el contrabaix. Filip Colom, el clarinet, el saxo lluny, per la saxo. Enrique Peñado, el guitarra. Jo soc Julio González, que fa molt bon dia. Moltes gràcies. Esperem que us haguem ensenyat una mica que sou lluny. Si més no, ho hem intentat. Moltes gràcies.